Però el president, què hi fa aquí? Molt bona, sí, passava per aquí davant, anava jo a fer una conferència cap allà, i llavors doncs m'he trobat i he vingut perquè m'he dit l'Anna Rodon, m'he dit, Què em diu i com està? Bueno, benvingut, sé que no és un plató gaire desenvolupat, però benvingut. Aquest plató està bé, no? Què diu que què? De debò? Vinga, va, expliqui'm un acudit. Que són dues nenes que estan jugant allà a casa seva, a casa dels seus avis, que no sé mare, vale. Convergència, no? I li pregunto... És bo, és molt bo, va una mica caracteritzat amb vostè. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. I nosaltres seguim amb el teràpia de xoc. I diu, com s'hi juga, no? Preguntem com s'hi juga. I diu, i l'altra nena que li he preguntat si vol jugar als funcionaris, li diu, doncs vine, per jugar als funcionaris és així. El primer que se mogui, perd. Moltes gràcies.